per ser aquí avui i endavant. Bona tarda a tothom. Com bé ha dit la Núria, soc la Marian, soc dissenyadora gràfica aquí a la xarxa i en aquesta sessió us vull explicar una mica com maquetar qualsevol document. Primer de tot vull dir què és maquetar. Maquetar vol dir donar un format, donar una forma, un estil a allò que vulguem comunicar, ja sigui una carta, un dossier, un catàleg, però el que és important és que aquest document respiri el mateix aire des del principi fins al final. Posaré una presentació. Es veu, Núria? Sí? Per començar, quines són les coses que determinen la maquetació que nosaltres farem? Crec que la primera cosa que hem de tenir en compte és el programa que farem servir. Existeixen múltiples programes de maquetació. Els dissenyadors gràfics normalment fem servir l'Adobe InDesign, existeixen uns altres que són el QuarkXPress, es pot fer amb Illustrator. Aquests programes els fem servir perquè treballen a partir de pàgines mestres i estils. Després us explicaré una mica com fer-ho també a través d'altres com són el Word. I una recomanació, si no coneixeu aquest programa, que es diu Scribus, és un programa lliure que s'assembla bastant la forma de treballar a l'InDesign o al QuarkXPress i està molt bé. És bastant més complet que no un Word i per maquetar, si heu de portar els treballs a impremta, estan molt bé, sobretot si feu catàlegs, fulletons o revistes. Una altra cosa que determina el tipus de maquetació que fem és el document final. Hem de tenir en compte si aquest document s'imprimirà en una impremta professional i amb quina tècnica d'impressió es farà. No és el mateix que nosaltres fem un fulletó a una tinta que fem servir a la impressió digital o fem servir fotolits o qualsevol tècnica d'impressió que hi hagi. També es pot tenir en compte si la feina s'enviarà per correu, per correu electrònic, si es projectarà. Tot això ens anirà donant el tipus de document que hem de maquetar. I després hem de tenir en compte la informació que tenim per maquetar. És molt important, hem de saber organitzar la feina, crear-nos un esquema amb els elements que tenim, hem de saber quina quantitat de text hem de maquetar, si hi haurà fotografies, si hi haurà seccions. Amb tots aquests elements clars podem decidir la mida i l'orientació del nostre document. No és el mateix maquetar un document a l'horitzontal que maquetar un document en vertical. No és el mateix fer servir una mida DIN A4 i amb múltiples pàgines que fer una carta que tingui només una pàgina. I només quan tenim aquest esquema clar, encara que sigui un esquema mental de com organitzarem aquesta informació, és quan ens posarem a donar-li format, a donar forma a aquest document. I com ho farem? A través de la imatge gràfica amb la que volem treballar. Jo dic imatge gràfica, no dic una imatge corporativa, perquè pot ser que no vulguem treballar amb una imatge de marca. La nostra imatge de marca, la xarxa, tenim dintre de la xarxa diferents productes. És a dir, podem fer un catàleg, un dossier de premsa d'un dels nostres programes o, per exemple, la sindicada. No només podem treballar amb la imatge de marca. Us volia explicar també què són les pàgines mestres. Les pàgines mestres ens serviran per donar coherència a tots els nostres documents. Es pot dir de moltes maneres. Es diu pàgina mestra, es diu maqueta base, màster, plantilla. Es tracta de disposar uns elements a la pàgina que es vagin repetint per donar identitat visual al document. Solen ser encapçalaments o elements que es van repetint durant tota la pàgina.
Els programes com InDesign, que és el que es deia, els programes InDesign o Quark Express serveixen per crear aquestes pàgines mestre. Altres programes com el Word i el PowerPoint també els podem fer servir per fer-ho. I us volia ensenyar com fer aquestes plantilles en Word. Sortiré un moment d'aquí i entraré en el Word. Si feu archivo nuevo, us aneu a ver, diseño de publicaciones, vídeo OK, i això que us ha creat realment és una pàgina, ells diuen pàgina principal, és una pàgina mestra. Veieu que aquí a la mà dreta, a la part de sota, en petit, posa tot el contenido o pàgines principales. Si cliqueu a pàgines principales, el que estareu fent serà crear aquesta pàgina base amb la qual maquetar el document. Marian, perdona, si ho vols fer una mica més gran, segurament es veurà millor a les pantalles. Espereu. Ai. Com ho faig més gran? El que us estic dient és aquí, no sé si ho veieu. Sí? I sota de tot. Vale. Que es veu en blau. Exacte. Llavors, per exemple, posarem un logo que segurament serà el que normalment fem servir. El tenim aquí. Podem posar qualsevol element que vulgueu. Com es nota que aquest no és el meu ordinador? Podem posar, per exemple, això, un element. Llavors, si aneu aquí, a la part de tot el contenido, a l'altra pestanya, aquí al costat, veureu que surt exactament el mateix, però si faig insertar nueva, s'ha duplicat i aquests elements que he col·locat no es mouen. Una cosa interessant és que si feu un quadre de text, podeu linkar un amb l'altre. Posar aquí un altre quadre de text. Quan el tingueu omplert de text, podreu vincular el text que hi ha dintre d'aquest text a l'altre. Això està bé perquè si teniu un document a Word amb tot el text seguit, a vosaltres han passat el text que heu de maquetar, l'enganxeu dintre del primer quadre de text i el vinculeu amb la resta. Això també ho podem fer amb el PowerPoint. PowerPoint, fas una nova presentació i te'n vas a ver, patrón de diapositives. Aquí també farem el mateix. Insertarem una imatge. El posarem aquí. Això que veieu que posa clic per editar títol, haga clic per modificar l'estil. Aquí no heu de fer res. L'únic que heu de fer és modificar i donar l'estil que vosaltres vulgueu perquè repeteixi a totes les diapositives. Perquè ho veieu, ara posaré qualsevol tipografia. Que es vegi una mica bé. I ara, si tanqueu el patró, anireu aquí. Aquesta seria la portada. Sempre surt el títol i el subtítol, però el podeu modificar. El podeu agafar, posar-lo. El que és interessant és que si feu insertar nova diapositiva, teniu l'element que he col·locat en el patró sempre i no es pot moure. Per molt que vosaltres es poseu a sobre, la gent no els mourà. Tornaré a la meva presentació. Això són les pàgines mestres. Els estils.
Els estils molt important també. Per definir un estil, què hem de definir primer? Parlarem de tipografia, parlarem dels títols i els subtítols. Hem de definir l'estil del paràgraf, l'estil de les enumeracions que hi hagi i altres elements que ja us ensenyaré al final de l'exposició. He preparat uns exemples de dossiers que vaig fer jo amb uns elements que es van repetint que cohesionen tot el document. La tipografia. Quan es parla de tipografia corporativa, la gent es pensa que estem parlant de la tipografia del logo. I això exactament no és així. Per exemple, imagineu-vos el cas de Coca-Cola. Coca-Cola dubto que escrigui les cartes que hagi d'enviar amb la tipografia del logo, no s'entendria res. Què és el normal? El normal és que les marques tinguin la tipografia del seu logotip i una tipografia complementària. Aquesta tipografia complementària ha de ser una tipografia que es pugui llegir, ha de ser una tipografia o de pal o serif. Les serif són aquestes tipus que tenen algun tipus d'ornamentació al final de les lletres. Les lletres a mà o decoratives les hem de reservar per a títols sempre i quan vagi amb la imatge. Sempre i quan vagi amb la imatge de la marca o del producte del qual nosaltres estiguem maquetant el document. Les lletres de pal, us he posat uns exemples, estan molt bé per textos. Les lletres serif són aquestes que us comentava, són aquestes que tenen una mica d'ornamentació, i aquestes lletres que a tots ens agrada col·locar estan molt bé, però jo les reservaria depenent molt del producte que tinguem a les mans. Les tipografies que jo personalment recomano són aquestes. De Sans és la tipografia complementària que tenim aquí a la xarxa. L'Helvètica, la Frutiger, són tipografies molt simples, però tenen un hàndicap, que és que són tipografies de pagament. Les empreses normalment tenen una tipografia de pagament, però després tenen una tipografia que complementa aquesta complementària, que són tipografies que es poden trobar a qualsevol ordinador, com l'Arial o la Trebuchet. Per què hi ha aquestes tipografies? Perquè, per exemple, jo que estic fent una presentació en un ordinador que no és el meu, si hagués arribat aquí amb una presentació feta amb una de Sans, segurament se m'hagués desquajeringat totalment, perquè els ordinadors per defecte no tenen aquesta tipus. I una de dos, o la portes a part i et pots trobar molts problemes en el directe, o fa servir una que estigui bé, que estigui instal·lada a tots els ordinadors. Llavors, he fet una mica un recull de recomanacions de tipografia. Quan estem parlant de documents impresos, jo faria servir una tipografia a 10 o 11 punts. En canvi, si nosaltres el document és per llegir-ho en pantalla, farem servir una de 12 punts. Si el document s'ha fet en columnes, s'ha pensat en columnes, que això jo ho reservaria a catàlegs o a revistes, podem fer servir una mida 9 o 8, que són bastant petites, per això ho reservaria a aquest tipus de documents. El títol i els subtítols és una mica lliure. El que sí que normalment es fa servir un 20% més del cost que estem fent servir. És a dir, si jo estic escrivint en una lletra 10, faré servir una lletra 12. Si estic fent servir una 12, faré servir una 14 i mig. Interlineat. És molt important, no feu servir interlineats ni molt grans ni molt petits. Els programes per defecte fan servir aquests interlineats d'espai simple, espai 1 i mig o 2. Jo prefereixo treballar per punts, però és una mica lliure. Llavors, una altra cosa important per donar cohesió a tots els elements és el color. Es poden fer servir colors? Sí, es poden fer servir colors, però no n'abusem. Els documents han de ser nets, amb notes de color. No hem d'oblidar mai que els documents estan fets perquè els llegeixin. Si posem molts colors, segurament serà una barreja i
i perdrem una mica el nord del document. El text principal no pot estar mai en color, haurà de ser en negre o degradat a gris. Els colors els destinarem a títols i subtítols i algun element gràfic, no cal donar color a tot. Llavors, molt important, un cop això ho tenim tot claríssim, la família, la mida, l'interlletratge que farem, l'interlineat, el color del text, llavors a partir d'aquí podem crear els estils. Els programes de disseny, el Quark, l'Illustrator, tots tenen, pots definir aquests estils. També els programes com el Word et deixen crear estils i que és el que farem ara. Vaig al document, aquí farem criteris bàsics i per exemple hi posaré, poso una qualsevol perquè ho veieu. Formato, estilo, fas uno nuevo i aquí li poses el nom que tu vulguis i llavors aquí et deixa dir si vols que aquest estil estigui creat per tot el paràgraf o bé que sigui només per al caràcter. Jo ara faré un que sigui només de caràcter. Vale? Si fas ver... Aquí hem de buscar els estils que amb aquest Word no se'n surten. Si veiéssim els estils, sortiria tota la llista d'estils que hi ha i llavors veuríem un que es diu Marian. Senyalaries, li donaries aquest i es canviaria la tipus. Que no em vull allargar, no em vull parar aquí. Anem molt bé de temps, tranquil·la. Sí. No, aquí a formato estilo és per quan ho has de crear. Després, si voleu, tornem. Si ens queda temps, tornem a aquesta part. Me'n vaig una altra vegada aquí. Bueno, sí. Si no ho hem vist. Bueno. I això és la meva recomanació. Bon gust i sentit comú. Aquí he fet una mica de recull de coses que jo crec que són molt importants que tingueu en compte abans de començar a maquetar. L'ús de les negretes dona agilitat visual al text. Feu-les servir, no tingueu por de fer-les servir. Quan veieu un mazacote de text del mateix color, dona molt pal llegir-t'ho. Llavors, les negretes donen aquesta agilitat. Mai no hem de subratllar el text. Abans, això de subratllar el text ve de quan s'escrivia a màquina d'escriure antigament i l'única manera que teníem per poder donar èmfasi sobre alguna cosa era d'aquesta forma. Llavors, únicament podem subratllar el text quan estem creant una representació de màquina d'escriure antiga. Quan estem fent servir una Courier, subratllem, no tenim problema, però el normal no és que estiguem fent això, no subratllem mai. No hem d'escriure en majúscules. Quan estàs escrivint en majúscules estàs cridant. Passa igual que quan estàs dissenyant web estàs cridant. Si volem cridar alguna cosa, millor fer-ho amb les versalites. Que són aquestes lletres que són majúscules però ocupen la mateixa caixa que la lletra en la que estàs escrivint. Feu servir punts i a part, molt important, el mateix que us deia. Si hi ha un mazacote de text, la gent no s'ho voldrà escriure. Poseu subtítols per separar, uns titulets petits, amb negreta, amb color, amb el que vulgueu, però que no quedi una cosa allà al mig que la gent dirà que no vol entrar. Separeu els paràgrafs. Podeu fer servir les sangries o bé dobles espais.
Com a molt, feu servir 4 tipografies per document. Jo normalment en faig servir 2 com a molt. 3 si volem posar alguna cosa a lletra mà o alguna cosa que vagi molt amb la imatge del producte que estem treballant. Si poseu fotos que tinguin bona resolució. És millor fer-les més petites però que es vegin bé. Quan veus un document, sobretot si va a impremta, que s'ha imprès i està pixelat, no dona bon resultat. No escriviu en colors clars sobre fons blanc. En groc no escriviu mai. Després, eviteu les línies vives i les orfes. Les línies orfes són aquestes, que queden aquí una línia al final de la pàgina, que pobreta s'ha quedat sola, i les vídues són les que estan a l'inici de la pàgina i també estan allà soles, que no saben ben bé què fer. Eviteu els rius de text. Els rius de text són això. Són espais que queden perquè hem forçat molt la justificació dels textos i quan tu et mires el text de lluny et dona la sensació com que hi ha uns espais aquí blancs que no sabes ben bé. De quina manera es pot evitar això? Posant guions als finals de les paraules. Heu d'activar la casella de separació de paraules que tenen tots els programes d'edició de textos. L'activeu i els programes mateixos separen les paraules. Si no voleu fer d'aquesta manera, feu la separació manual, perquè de vegades el català dona algunes paraules que no les parteix bé. Feu-ho manual, però feu particions de paraules. I després els números, millor si s'escriuen amb una altra tipografia que no sigui la que esteu fent servir en aquell moment. Tipografies antigues donen molt bons resultats. I per últim us volia ensenyar alguns exemples de maquetació. Que si surt això ho posaré. Mireu. Per exemple. Aquest era un dossier d'un programa que es diu Càpsules de Ciència. Aquesta imatge ja em venia determinada del programa i jo vaig utilitzar aquests elements de l'imatge per donar agilitat a tot el document. Llavors, vaig fer un encapçalament que es repetia a totes les pàgines, però a part, amb aquests elements es anava col·locant. Es anava col·locant cada vegada que hi havia un capítol nou. No estan col·locats a voleo. Sempre s'ha de mantenir la coherència durant tot el document. Sempre que hi havia un títol, el posava en blau i amb aquesta tipografia. L'important és que mantingueu sempre la coherència, sigui la quina sigui. Si vosaltres escolliu quins són els criteris per al vostre document, però els heu de portar fins al final. La meitat del document no es pot canviar. Un altre, per exemple aquest. Igual, amb la imatge que em venia donada del programa Somniar un país, construir un somni. Llavors aquí jugàvem amb elements. Això va ser en aquest dossier, no és que sempre ho faci servir, és per cada document em creo uns criteris diferents, un mini manual d'estil de cada dossier. Llavors aquí els títols els posava d'aquesta manera i els elements de la paginació i el nom del documental el posava a cada pàgina. Els peus de pàgina amb una altra tipografia, cursiva, però sempre la mateixa. Me'n vaig amb una altra foto, veureu que sempre és la mateixa. Sempre els mateixos espais entre capítols. Sempre després d'un subtítol sempre deixava un espai. I per últim us he portat aquest, que aquest sí que vaig fer servir una lletra feta a mà, però per què? Perquè ja amb el producte, que era Famílies a Escola, ja se deia. Aquest és una mica lliure, perquè sí que vaig fer els títols a cadascun diferents, jugant amb els colors que té la imatge del programa, amb els colors que tenia. I ja està.
Perfecte, doncs moltes gràcies, Marian. Realment jo penso que ha estat molt clar i que hem après moltes coses, tant de criteris, com deies abans de començar, com també la part pràctica d'on anar a buscar cada cosa per poder-ho resoldre. Si voleu fer arribar les vostres preguntes, sabeu que teniu aquest apartat a la dreta de les vostres pantalles, aquest caixetí, on ens podeu escriure la pregunta i tot seguit la Marian respondrà. De moment no n'hi ha cap. Ens acompanya la Francina Vidal aquí a la sala, a la xarxa, i li demanem que s'acosti al micròfon. Si ho pots fer des d'aquí, Francina. És que, clar, com que he arribat tard, no sé. No em queda gaire clar la diferència entre crear una plantilla i crear una pàgina mestra. Una pàgina mestra. És el mateix. És el mateix. Sí. O sigui, en programes com l'InDesign, el Quark Express, parlen de pàgines mestra. Però en programes com el Word es parla de plantilles. I després no tinc gens clar què és una sagnia. Una sangria. Això, una sangria. Sí, quan fas el tabulador, això es diu sangria. Això ho pots programar en programes, en tots els editors de text, es pot programar que tu cada vegada que fas un punt i a part et faci la tabulació directament, no cal que la facis tu. No hi ha preguntes dels qui ens esteu escoltant online? De moment no n'ha arribat cap. Ho he explicat molt malament. No, crec que ho has explicat molt clar, que aquí està el tema. Aprofiteu per fer les preguntes ara, si no, doncs ho deixaríem aquí. No sé si, Marian, si vols ampliar alguna cosa de les que has explicat. No sé què dir-vos. No. Doncs si no hi ha preguntes, ja hem deixat uns minutets i veiem que no n'arriben. En tot cas, saben que si algun dels assistents posteriorment vol fer-nos arribar alguna qüestió, igualment, Marian, te la traslladarem. Gustosament contestaré. Perfecte, doncs com que no hi ha cap més qüestió, moltíssimes gràcies, Marian, per haver vingut aquesta tarda. I el que diem, si teniu alguna pregunta ens la podeu fer arribar i intentarem resoldre-la tan aviat com sigui possible. Si ens n'arriba una de la Roser Jordà, que ens pregunta quan fer servir les cursives. Quan fer servir? Això és un criteri normalment que marca el manual d'estil. Nosaltres, en lloc de cursives, fem servir, segons el nostre llibre d'estil, per exemple, els títols de programa, quan es tracta d'una paraula estrangera, quan fem servir paraules que no són a l'ús, una paraula que ens hem inventat, diguéssim, ho podríem fer o amb cometa simple o amb cursiva. A mi, per exemple, els peus de pàgina m'agraden molt en cursiva, trobo que és fer servir una tipografia igual però en cursiva ja et canvia, és de la mateixa família i et dona la sensació que és un element diferent. Jo soc molt de les cursives a peus de pàgina, però dintre del text ho faig servir, aquí no en fem servir, normalment fem servir la cometa simple, però es pot fer servir quan és un títol o una paraula estrangera, bàsicament. Pel que comentes, és important, encara que no es tingui un manual d'estil pròpiament, sí que asseure's i decidir almenys aquests criteris bàsics que ens comentaves de la família, mida, interlineats, color. Clar, o sigui, el normal seria que tu com a marca tinguessis aquest manual d'estil i després, de marca, vull dir, i després, en el cas que vulguis maquetar una cosa que es desvincula de la marca, un producte com pot ser un documental, una sèrie o una cosa especial, un concurs que es fa des de dintre de la teva marca, llavors per allò també t'has de crear com a mínim uns mínims criteris per donar coherència. A mi m'aniria bé la part d'abans, quan has creat el teu estil, Marian, que no ha quedat gaire clar com aplicar l'estil quan has allà ficat el text així amb brut. Clar, perquè... Sí, pot ser, Sí. Pot ser, no trobo la finestra adequada,
però sí. Hem trobada. Jo ho tenia molt clar, Però com les... Hem de dir que la Mariana ha fet un esforç perquè no està treballant amb el seu ordinador. Hem hagut de fer adaptacions diverses. No, jo haig d'explicar que jo el Word i el PowerPoint el toco molt poc. Jo soc d'InDesign, Illustrator, QuarkXPress, PageMaker, qualsevol altra cosa que no sigui Word. Però entenc que la majoria de persones és el que fa servir i per això volia explicar una mica com fer-ho des d'aquí. També haig de dir que el Word s'ha posat una mica a les piles, perquè això de les pàgines mestre fa un parell d'anys no existia. Mentre ho vas buscant, si vols et trasllado una pregunta que ens fa arribar el Quique Azcona, el nostre company d'aquí de la xarxa, que ens pregunta com podem trobar tipografies o elements gràfics. A tipografies existeixen milions de pàgines de tipografies gratuïtes. Jo faig servir molt de font i Freefonts. Són pàgines on les descàrregues són directes i no et demanen pagament. No sé si el Quique vol saber pàgines... Demanava també elements gràfics. Elements gràfics... Suposo que són imatges, no? Sí, clar, jo la majoria d'elements els creo de zero. Faig servir elements que vagin amb la imatge de la cosa que estic treballant, ja sigui documental, sèrie o de la xarxa, o si no per buscar podríem buscar a pàgines que siguin de pagament, com... És que n'hi ha moltes. No sé si el Quique diu alguna cosa de fotografies, es refereix? O... No, diu elements gràfics. Quique, si ens pots aclarir una mica més a què et refereixes amb aquesta segona sol·licitud, ens parla de tipografies o elements gràfics. És que, clar, jo treballo molt amb vectors. Existeixen pàgines de vectors gratuïts, Vectifi és una, Vector Free... Diu fotos no, sinó vectorials. Es refereix a vectorials. N'hi ha molt. Vectifi està superbé, s'escriu Vectifi. Vectifi. Després... Clar, és que jo estic acostumada a fer jo els vectors. Si voleu, us puc fer un recull de pàgines on trobar aquests elements. Podem fer un recull i penjar-ho, o enviar-ho o penjar-ho a l'espai de formació de la xarxa. Si voleu, us l'enviaré. Perquè així de pronto. Continuo, Francina, buscant això? No, sí, s'ha de poder. Una cosa a la que no t'has referit i que potser ens pots aclarir és si es numeren les pàgines, de quina manera s'ha de fer, on s'ha de posar la numeració. Ho dic perquè també els estils que trobes predefinits són extraordinàriament diferents. Com ho adaptes? Bueno, depèn és això, no? De quin criteri vols fer servir tu en el teu document, però l'has de portar des del principi fins al final. Jo us he ensenyat un que jo maquetava la pàgina supergran, o sigui, en lloc passava de ser la numeració de la pàgina a ser un element quasi visual. Depèn una mica d'aquest criteri de... Si voleu que passi una mica desapercebut, a baix a mà dreta és molt típic. Si voleu una mica que sigui una mica més integrar-lo dintre del disseny, a mi m'agrada molt posar-lo a la mà esquerra, a la part de dalt i donar-li una mica de joc. Una cosa que m'he oblidat de dir, elements gràfics, moltes vegades, això que diu el Quique, buscar elements gràfics. Ens liem i busquem, jo què sé, una icona de no sé què, per poder repetir-lo. De vegades no cal. Amb aquests que jo us ensenyava, o jo, la meva presentació, aquesta xorradeta de les dues contrabarres, posaré la portada, que és millor.
ja és diferent, li dona un altre aire que no si jo hagués escrit això. O com a mínim a mi m'ho sembla. I aquest element el pots repetir a tots. Jo, si hagués fet un dossier segurament imprès, aquestes contrabarres les hagués fet servir per marcar a l'inici de capítols. Les hagués posat en blau i hagués fet que això fos part, l'element que cohesioni tots els apartats. Molt bé. Ara sí, sembla que no arriben més preguntes dels que ens han seguit online. T'ho buscaré. T'ho buscaré i també ho penjaré perquè... Queden pendents totes aquestes qüestions de la que preguntava la Francina, de com aplicar. Francina, Ara que veig aquest fons tan bonic de fusta... No, això és perquè estic treballant amb una plantilla. Vale. O sigui, tu quan crees una pàgina mestra en Word et surt aquest fons. Vale. Perquè tu estàs en la vista d'impressió, com de document per imprimir. No, estic en la de treballar. Si li dono a la... Quina és la de treballar? Aquesta. Tu vols dir que si jo faig això... Perquè jo sempre treballo en vista d'impressió. Amb aquesta. Amb aquesta, sí. I aquesta que estàs tu, com se diu aquesta? Bueno, no sé com li diu. Disseny de publicacions. És la que et surt per defecte, jo no la canviaria perquè així saps que estàs treballant amb una pàgina mestra. En aquest cas, Merci. Bé, doncs ens quedarà pendent aclarir com es fa això del estil Marian, a veure com ho recuperem, i per altra banda aquest recopilatori de llocs web on poder trobar el que ens demanava el company Quique Azcona. Si us sembla ho deixem aquí, si no hi ha més preguntes. Marian, moltíssimes gràcies, repeteixo. Gràcies. Gràcies i bona tarda a tots.